smile could probably light up New York after dark. Okay, your cover boy pretty, stand for the beauty mark. But it's such a pity, a boy so pretty with situació actual. El Burger King està allà. I nosaltres estem aquí. Sembles un ungão. T'estàs inventant la volta cada vegada. Hi ha un cop que fan... És tot molt bonic, com podeu veure. És preciós. Massa, tio. Bueno, no esteu veient molt, però bueno. A veure. El més bonic aquí és la ginebra. Sisplau, ginebra, sisplau. El més bonic de Rennes i de França. Guala, mira la tècnica, Mira, cooking papa, tu. Moviment de canell. Bueno. Una bolsa molt complicat per cobrir, Ja està cuit. Tires el càmera. Mira la feina. A veure, Orso! Estem de mar. De què és cau i ho he gravat? La Laia s'acaba de caure en un riu. Ajuda'm. No digues no, perquè llavors ja ho veuràs. Jo. Hauria de ser complicat. Per què no vas de fer? Vale, Mira, m'he estat... Jimmy, on eres?